i els seus camps de treball que han sigut la física de partícules i la mecànica quàntica. També una cosa personal vaig dir que va ser professor meu l'any 69. Molt bé. Moltes gràcies, Agustí. I gràcies també a l'organització, al doctor Guerrero, i al Llebot, que no ha pogut venir, però crec que som els dos que han procurat confiar en que jo sigui capaç de fer aquesta conferència, cosa que no sembla massa fàcil. A veure, el títol el vaig donar, la partícula de Higgs, l'última peça d'un trencaclosques. No vaig dubtar un minut en posar-hi la paraula trencaclosques. I ho vaig fer perquè sabia que en el diccionari d'aquest institut hi trobaria aquestes dues excepcions. Un problema endevinable de difícil solució. Us asseguro que ens enfrontem amb aquestes situacions. Dos, joc consistent en un conjunt de peces, bla, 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 que haurien d'encaixar més o menys les unes amb les altres. Us asseguro que ens estem en aquesta situació i que els dos aspectes, diguem-ne, preocupants de la paraula trencaclosques els haurem d'estar fent servir tots dos. A l'Acadèmia Sueca, aquesta vegada l'han acceptada clarament, crec jo, usant aquesta imatge en la seva pàgina del seu portal. És una imatge d'un trencaclosques, només hi ha una peça, però aquesta peça ja és d'un trencaclosques. Doncs ho sento, però aquest any el Premi Nobel ha estat així de complicat, ens haurem d'enfrontar, espero que sigueu tolerants, perquè no serà fàcil ni per mi fer-ho ni per a vosaltres sí. Com ha dit molt bé l'Agustí, dos són els receptors del Premi Nobel d'enguany, un és François Arlet, belga, i l'altre el seu company, Robert Brault, que ens va deixar fa un parell d'anys, i que just quan acaba la carrera, jo i algun altre, l'any 64, doncs va enviar una revista prestigiosa, el Physical Review Letters, en el volum 13, a la pàgina 121, si voleu, un parell de pàgines d'un treball que ni ells pensaven que servís per alguna cosa, però que, pel que sigui, sí que servís molt. Més encara, unes pàgines més enllà del mateix volum de la mateixa revista i del mateix estil, unes pàgines més enllà, Peter Higgs, nascut el 24, escriu en aquestes poques pàgines, que després veurem que existeix, que prediu l'existència d'una partícula, que diu la sensació, diu, per exemple, la partícula de Higgs, donant el seu nom. Perquè potser va ser ell el primer que va parlar de la paraula partícula i li va donar alguna de les característiques fonamentals. Es diu que és la partícula de Déu, això on té la culpa aquest company, aquest col·lega Premi Nobel també, Leo Lederman, que va escriure aquell llibre amb la pretensió de trobar-lo de maleïda partícula, no? De tot tan partícula. Però, evidentment, l'editor i el, diguem-ne, l'estat americà, els americans, una mica, tal, van adivinar aquestes paraules malsonants i van retallar el dam, deixant-hi una partícula. El llibre va ser un èxit i sabeu que hi ha hagut una certa queixmania, en part motivada per títols com aquest i frases buides, a més jo li ho dic, que això sigui la partícula Déu. Per acabar de dir que alguna cosa complicada ens espera, faig una comparació de les línies en què l'Acadèmia Sueca presentava el Nobel del 2012 i les que presentava les d'aquest any. Dos són els receptors de dos anys, però aquí amb dues línies en feien prou, aquí necessiten significs. Les he traduïdes. Les he traduïdes perquè quedi clar que la cosa no serà senzilla. Li donen el nom a Higgs i a Glad per la descoberta teòrica d'un mecanisme que contribueix a la nostra comprensió de l'origen de la massa de partícules atòmiques. El mecanisme contribueix a la comprensió de l'origen de la massa d'un objecte molt estrafat. És cert, fa això. Ja veieu que no es pot dir amb menys paraules i que la cosa serà una mica complicada. La segona meitat és molt més aclarida i que ha estat confirmat aquest mecanisme amb el descobriment de la partícula fonamental perdita per aquest mecanisme en uns experiments fets a Ginebra al CERN, el gran col·lisió de drons, LHC-Y, a Ginebra, per dos grups, Atlas i CMS, noms que es donen els distintes col·legues que fan diferents grups que fan experiments en paral·lel, aquests, molts d'ells situats, com uns van fer situats, a la Universitat Autònoma de Barcelona i, per tant, també és a tots nosaltres. Han contribuït també a aquest premi. Aquí teniu el que va passar ara fa un any escaig, el juliol del 2012, un any i mig, quan el CERN anuncia el descobriment experimental de la partícula de Higgs i simultàniament també una conferència
Txèquia, a Melbourne, que aquell dia s'inaugurava el Congrés Internacional de Física de les Energies, doncs es participava del mateix anunci. Aquí teniu més fotografies del que fa el cas, i la nota curiosa és que aquest és Englert, aquests xics, tot i que són senyors de respectable edat, no s'havien trobat mai aquest dia al cel, mes de juliol de l'any passat, i era la primera vegada que se donava un personalment. Volia fer més comentaris, però no es veu massa metge saltar. Aquesta és la cerimònia d'obra de fa 8 dies, 10 de desembre, altra vegada Englert i Higgs, fent la presentació o fent la conferència que ens ponem a l'inici d'entrada. A un altre nivell, o també dins del mateix any, el Premi Príncipe d'Astúries el donen a Higgs, Englert i el CERN. Sabeu que la Comissió Nobel només dona premis Nobel a científics vius, persones vives. Sembla que Astúries són més relaxants i permeten que institucions com el CERN, representades per Rolf Boyer, el seu director, doncs sembla que participin també d'aquests premis. Aquí teniu a Higgs, aquí teniu un company que no conec amb una samarreta que no es veu bé, però que ja l'ensirem després, i aquí teniu l'etiqueta d'una cervesa fabricada, es veu malament, ho sento, però fabricada com una cerveseria catalana aquí al Bages, penso que posa la guineu, calarem de Valls de Torroella, que tinc més el nom de Súria abans d'arribar a Cardona. Doncs aquests fabricants de cervesa sembla que han donat nom a una de les seves varietats que, jutjant per la cara de l'Engler, sembla que té una certa qualitat, un nivell diguem-ne, alcohòlic ambiental. Dic tot això, que és la part, diguem-ne, social descriptiva, si algú vol ser més a fons, pot anar amb tota una sèrie amb moltíssima literatura i uns quants vídeos que puc recomanar. Un mínim es pot trobar, com he dit abans, al portal del Premi Nobel. És aquesta la seva adreça, hi ha trobat tota mena d'informació a diferents nivells i tota mena d'imatges. I ara aprofitaré aquesta transparència per parlar de que la partícula de Higgs, sentiu partícula de Higgs, sentiu bosó de Higgs i sentiu camp de Higgs, encara que no hi hagi la prova camp, tots sabem que Maxwell és el pare dels camps d'electronament. I que en Gerard i en Gerard hi haurà de fer servir, en certa manera, indistintament, aquestes tres nomenclatures. I per acabar de fixar la nomenclatura fins a cert punt, deixeu-me que parli d'uns quants personatges addicionals en aquesta qüestió. Aquí repeteixo amb Higgs, el seu bosó, el seu partícula, el seu camp, i aquí hi ha cinc personatges, Thibault, Brown i Hahn, que van fer un treball un mes anterior a Higgs, i Englert i Brown, que ja he citat abans, que van fer també poc abans. Aquests cinc d'aquí, més aquests sisè, són els que han donat una empenta definitiva, en particular Higgs, per aquesta trobada. Voldria distingir entre partícula i bosó. La distinció ve d'aquí. Un científic indi, Bose, a diferència d'un científic italià Fermi, van batejar, no ells, sinó indirectament, es van fer servir els seus noms, per distingir entre dos tipus de partícules. Unes en direm bosons, i aquesta de la que parlem és una d'elles, l'altra en direm fermions, i amb la feina es parlarem d'ells, encara que durant que s'ho trobaran. Però la llengua s'espanti si dir partícula o per si només bosó. Després veurem què vol dir això. I aquests cinc treballs més que sis venien un parell d'anys després que Geoffrey Goldston presentés el seu treball del qual no en parlaré o en parlaré de fets. Val, doncs fins aquí la introducció, les persones i un mínim de nomenclatura. Ara anem amb la segona part de la xerrada, després d'uns 8 minuts o 7, que serà més llarga i més dura. I aquesta segona part de la xerrada també la dividiré en dues meitats. La primera, potser encara es podrà suportar perquè serà descriptiva, i la segona també, si posem tots bona voluntat, però serà un pèl més dur. Ja comencem amb el trencaclosques. Crec que això té aspecte de trencaclosques certament organitzat. Es tracta del model acceptat per pràcticament tothom de partícules i forces elementals. Elementals vol dir que no n'hi ha cap altres més enllà que ens vulguin explicar què passa aquí dins. Aquests són objectes que constitueixen els altres, però ells com a tals no estan constituïts. Són unes peces molt bàsiques, fonamentals, elementals, del nostre trencaclosques. Aquí hi ha figura fix, aquesta arma majúscula. La figura de manera, diguem-ne, fantasmagòrica. No hi és del tot, perquè la imatge aquesta té ja
4 o 5 anys d'antiguitat, i llavors el pis no existia, desitjàvem que existís. Era la peça que hauria quadrat tot això. Les altres sí que les coneixia, totes les altres peces elementals. Aquí a l'esquerra hi ha els fermions, anomenats, com he dit abans, per una característica. Aquesta, la de tenir espín un mig, després direm què és. Aquí a la dreta hi ha els bosons, Bose i Fermi, caracteritzats per tenir espín o bé 0 o bé 1. Se n'entera aquí, entera aquí. Aquesta és la gran diferència, que no jugarà un paper fonamental en la nostra xerrada. Ara, sí que hem de dir que hi ha una gran separació entre aquest bloc d'aquí i aquest bloc d'allà pel que fa a la seva actuació. Podríem dir que aquests són els blocs constituents de l'altre. Bàsicament aquesta columna primera. I aquests d'aquí són els responsables de les forces fonamentals. I dins d'aquest bloc de constituents hi ha algun de molt ben conegut i domesticat, com és l'electró. Els altres són menys coneguts, els quarks, però tampoc ens han de ser estranys, perquè nosaltres estem fets de protons i neutrons, junt amb electrons, i aquests protons estan fets, aquests neutrons estan fets de quarks apidal, agafant tots d'un lliure de l'altre. Després en parlarem amb aquest. En aquesta imatge, en aquesta primera visió del rei de closques, cadascun d'aquest tipus de partícules, ja veieu que n'hi ha molts, és distingible per alguna propietat dels altres. I he d'afegir, per acabar de complicar, que no són totes, encara que sí, estan totes simbolitzades. Cal afegir-hi les antipartícules corresponents. És a dir, hi ha un electró de càrrega negativa, però també hi ha un antielectró opositor de càrrega positiva, hi ha un antiquark de cada tipus, bla, bla, bla. També hi ha un doble de més i un doble de menys. En canvi, alguns d'aquests elements, per exemple, el fotó, això és la llum, és la seva pròpia antipartícula. Si hi ha la seva tòpia antipartícula, no vol dir que hi hagi partícula, sinó que coincideix en el mateix tipus. Bé, doncs, parlarem d'això i parlarem de forces. Són tres les que hem de considerar. L'electromagnètica, que és la que millor coneixem, i dues que en són molt alienes, que són la força forta, que atrapa els nuclions dins del nucli, i la força dèbil, que provoca les integracions i les forces. Tenen una característica que les diferencia molt de la força electromagnètica que també coneixem. I és que la força electromagnètica és de llarg de baix, es nota a gran distància, les altres només es noten a 10 o menys 14 metres. És a dir, en el segon. Bueno, molt bé, gràcies. Ah, això no m'ho havia dit. Però crec que parlava molt bé. Perquè se'm sentís, molt bé, gràcies, perdó. He pagat el que hi havia, que són els commutadors, no? L'antipartícula de la partícula, l'antipartícula d'una partícula és la pròpia partícula. Doncs el commutor doblement commutat de deixar les coses com estaven. Val, doncs aquí me n'he anat d'estudi, moltes vegades, i ara aquí venen aquelles característiques que cada tipus de partícula elemental té i permet distingir-la de les altres. En física en diguem magnituds o magnituds físiques. I n'hi ha unes quantes. Però l'espín el deixem per després. Durant uns minuts em concentraré en parlar de la seva massa, que pot ser nul·la, això és important, o pot ser no nul·la, i llavors hi ha petites o grans. Que no m'escapi, que no em descuidi de dir que alguna de les partícules que sortien aquí tenen masses tan grans com qualsevol element al mig de la taula periòdica. Si penseu, per exemple, en el cesi 133, resulta que té una massa com la d'aquest objecte que ara hem mesurat. Però n'hi ha aquestes, i aquest són encara més, perdó, aquest és encara més pesant. És com, gairebé, com l'estàtum, un d'aquells que hi ha al final de la taula periòdica, la seva massa. Tot això són partícules elementals. Després ho comentarem més. Doncs parlarem d'aquesta massa i la importància que té no tenir-ne o sí tenir-ne. Parlarem de la càrrega elèctrica, que també pot ser nul·la, cas del fotó, cas dels neutrins, com el seu nom suggereix, i pot ser positiva o negativa, i això és un joc de partícula-antipartícula. I parlarem d'altres càrregues que tenen noms exòtics i estranys, com els gustos o els colors, però aquests, sobretot els colors, jugaran un paper tan secundari que potser més val que no en digui absolutament res. El Higgs, si surt, si és, que sembla que sí, es caracteritza per tenir una massa no nul·la, però nul·les totes les altres magnituds. Per tant, de totes les magnituds físiques, de totes les partícules elementals, és la més semblant al buit, al no-res. Només es distingeix el no-res en el fet de tenir massa. Sí, per mi sí. Però em sembla que això ho penjaran.
A l'Institut d'Estudis... Ho dic bé, Carrero? Sí, sí. Ah, perdó, Agustí. Sembla que això es penjarà, però vaja, vostè mateix. Deia que voldria parlar d'aquestes tres propietats, o aquests grups de propietats, i reservar-me l'altra per més tard. Bueno, però fem marxa enrere i parlem primer de la massa. Tal com està disposat el trencaclosques, les partícules amb massa més alta estan aquí al mig. Les laterals tenen les masses més petites, tant a l'esquerra com a la dreta. En particular el fotó, aquesta gamma és la llum que ens il·lumina, és, jugarà un altre paper molt important, té massa nul·la. Aquests gluons, que són els trocolors, que no en parlarem, també la tenen nul·la. I aquí hi ha uns neutrins, que durant molts anys s'ha cregut que eren nul·la, la seva massa, ara sabem que no ho és. No hem mesurat, però és tan petita que no la sabem mesurar encara. Però aquesta sí que la sabem mesurar. I és la, que de les masses mesurades, la més particular, la més petita de totes. Aquestes ja són més grandetes i aquesta estructura d'una família, una segona família, una tercera família, les anomenem així, són sempre de masses creixents. De tal manera que, com és ben sabut, l'obesitat és un risc i el que fan aquests objectes és, tant que un apareix en l'univers, es desintegren, desapareixen i es van reduint cap a aquests aquí que tenen la massa més petita possible. De tal manera que, una vegada s'ha arribat a les masses més baixes, allò és estable i gràcies a aquesta estabilitat existeix tot el que veiem, inclòs nosaltres mateixos. Perquè, torno a dir-ho, nosaltres estem fets de protons i neutrons en el nucli atòmic fets amb aquests quarks, electrons que completen àtoms i molècules amb aquests nuclis, i així aneu pujant, que així estem fets. Amb una força electromagnètica que lliga unes coses a les altres, excepte que aquesta força forta és la que lliga els protons i neutrons dins el nucli. Això, tot això a nivell fonamental. Doncs dit això, hi he d'afegir que aquestes propietats es caracteritzen per presentar lleis de conservació. I que des de fa més de 100 anys, Emmy Noether va ensenyar, va demostrar en un teorema, que aquestes lleis de conservació estan lligades a una simetria. Per tant, dins d'aquell trencaclosques, que no sé si dona sortir aquí, sí, hi ha lleis de conservació, per exemple la càrrega elèctrica, sembla que hi ha una d'aquestes desintegracions o degradacions d'aquí cap aquí, tanta càrrega tenies inicialment com càrrega trobaràs sumant les que surtin al final. Doncs aquesta i altres lleis semblants comporten una simetria en virtut d'aquests teoremes. I aquestes simetries els matemàtics, que no sé si qui n'hi ha, les expressen en grups de simetria manades per unes àlgebres. I aquest noruec, Sophus Lie, va ser qui va donar l'estructura matemàtica d'aquests grups que són importants. I tenen uns noms que no ens ha de preocupar. Excepte que aquest dos d'aquí, o aquest dos d'aquí, parla de doblets de SO2, i doblet vol dir que aquí n'hi posem dos, aquí n'hi posem dos, aquí n'hi posem dos, aquí n'hi posem dos, dos i dos. Ja ha sortit un factor 2, un número 2, l'hem de conservar. No, vaig enrere, i ara és quan crec que he de comentar per què podem conservar aquest número 2. És la primera vegada que ens acostem al fenomen, al mecanisme de Higgs, i ja estem parlant una miqueta de matemàtiques que no són tan elementals com 2 i 2 fan 4, però gairebé igual, no? 2 per 2 fan 4. Aquest 2 són aquests doblets. L'altre 2 és la duplicitat partícula-antipartícula. 2 per 2 fan 4. Disposarem de 4 graus de llibertat, 4 components, digueu com voleu. Es pot dir de moltes maneres, la de dalt i la de baix, perquè això vol dir up i down en anglès, dalt i baix, i això vol dir top i bottom, dalt i baix altra vegada, s'imiten aquests, aquell llenguatge de l'estructura del trencaclosques, i aquest 2 per 2 igual a 4 és també expressable com un 3 més 1. Què serà aquest 3 d'aquí una estona? Aquest 3 serà els 3 objectes que hi ha aquí. El Z0, que és la seva pròpia antipartícula, 0 vol dir sense càrregues, el doble B més, que exigeix un doble B menys. 1, 2, 3. Doncs seran aquests 3. I com que 4 més 3 fa 1, en sobra 1. La gran aportació de Higgs va ser aquest 1. És aquest d'aquí. Serà aquest d'aquí, però encara falta una bona estona. Aquí ho tinc resumit. Els doblets que comporten dos elements, per el fet de que hi ha partícula antipartícula fa 2 per 2, 4, els tres objectes que hi ha aquí amagats, perdó, aquí amagats, el Z0, i la parella partícula antipartícula que hi ha aquí en aquests dos, subministren 3 que alguna cosa haurà de passar perquè les coses funcionin com... perquè el trencaclosques quadri en tots sentits. Val, i em sembla que no m'he descuidat de gaire res, llevat d'un comentari que seria el següent.
He esmentat que estem fets de protons i de neutrons i que en el si d'un protó hi ha tres quarks, concretament up, up, down, i en el si d'un neutró up, down, down. Aquests ups i aquests downs són aquests companys d'aquí. No ho he dit abans, ho dic ara, tots aquests tenen la mateixa càrrega elèctrica, tots aquests la mateixa, tots aquests la mateixa, aquesta és menys la càrrega fonamental i tots aquests la mateixa nula. Aquests tenen més dos terços i aquest menys dos terços de la càrrega fonamental. És per això que quan sumes dos terços més dos terços menys un terç, sumes tres terços o la càrrega més un del protó, i quan en canvi sumes menys un terç més dos terços, trobes la càrrega no neutra del protó. Però no n'hi ha prou amb això. Hem de dir que sabem que protó i neutró, molta gent dels aquí presents ho saben perfectament, tenen masses molt i molt semblants. És una prova de simetria. I no solament això, la diferència de la massa és més petita que 1 per 1000. I no solament això, sinó que en pujant la taula periòdica, els nuclis van admetent al començament tants neutrons com protons. Aquelles forces fortes els tracten simètricament, estem parlant de simetria, i tantes ganes tenen dos protons d'agafar dos neutrons com dos protons d'agafar dos protons, llevat de la repulsió electrostàtica. Però quan estem amb 2 i més 2, cas de l'Al4, o com estem en el 6 més 6, cas del carboni 12, o com estem en el 8 més 8, oxigen 16, i fins al 20-20, calci, doncs encara les coses es mantenen 20-20, 20 de l'un, 20 de l'altre, tant s'agrupen els uns com els altres. Quan anem pujant amb més i més càrregues elèctriques dels protons, aleshores la repulsió electrostàtica que tenen entre ells fa que sigui més tendència favorable a agrupar neutrons que protons, i per això en l'urani només hi ha 92 protons i 150, per exemple, neutrons. Però això ja és excepcional. Per tant, estem davant d'una clara simetria, que en direm simetria SU2, encara que rep altres noms, i aquest SU2 fa referència al llenguatge dels matemàtics, amb el 2 indicant sobretot doblets. El Higgs inicialment serà un doblet d'aquest estil. Serà un 2 per 2 igual a 4, com després irem veient. I ara sí, ara crec que he acabat la primera meitat de la segona part. I ara començo la segona meitat de la segona part. És a dir, havia deixat a part la discussió sobre espín i havia tractat aquestes qüestions. Ara inverteixo la situació, acabo dient el mateix que deia abans d'aquell Higgs, és una partícula de massa no nul·la, però nul·les totes les altres propietats, i parlo uns moments de què és aquest espín. Espín és la qualitat física que té una baldufa capaç de ballar o un giroscopi, si és que coneixeu l'artilugia. Però tots coneixem la baldufa i tots sabem que si tu agafes una baldufa que està ballant, et cargolarà la mà en incorporar aquell moment angular intrínsec a la teva mà. Doncs les partícules elementals són com baldufes, totes elles, llevat del Higgs, que estem dient que té espín zero, totes aquestes espins són zero, i per tant aquesta és una baldufa aturada. Però totes les altres, tots aquests moltíssims elements del trencaclosques, són tan estrafolaris que, malgrat ser elementals, ja es comporten com baldufes, objecte que fins i tot és de mal entendre a nivell de física macroscòpica. Però tenen aquesta qualitat anàloga a la que fa ballar una baldufa, o fa girar un giroscopi, o permet a Marc Márquez que fa les corbes a gran velocitat, inclinant-se 40 o 50 graus respecte a la vertical. Doncs dèiem que el Higgs no en té d'espín. Els altres, sí, tots els altres en tenen. Els fermions de l'esquerra tenen mitja H-bar. I H-bar és la mesura natural de l'espín. És molt i molt petit el seu valor. Cap baldufa de les nostres arriba a tenir, sempre té com a mínim ballant 10 elevat a 20, 10 elevat a 30, 10 elevat a 40 H-bar. Però si vas reduint tots aquests ordres de magnitud, et trobes amb uns objectes fonamentals que tenen mitja H-bar, podem donar el valor. Aproximadament és amb unitats humanes, quilos, metres, segons, 0,5, aquest mig, per 10 a la menys 34. 34 hores de magnitud ens separen de la nostra manera quotidiana de pensar en quilos, metres i segons. Els bosons, en canvi, aquests que hi havia a la dreta, tenen espín 1 i en diguem bosons vectorials o partícules vectorials. I també en diguem un altre nom que sortirà després. Per això sortirà després, bosons de Gauge. I una vegada tenim
faig marxa enrere i torno a repetir-ho. Tots aquests objectes tenen espin 1/2, són mitja baldufa elemental, tots aquests tenen espin 1, tot una baldufa elemental, aquest té espin 0, una baldufa aturada. El que és important és tenir espin 1, perquè això fa que sigui transmissor de forces, com ara veurem, i aquesta és una de les parts delicades de la qüestió. Aquí la tenim. Aquest és el senyor Colom. Aquell, a la seva dreta hi ha uns quants aparells típics del segle XVIII quan ell treballava. Les distàncies que separen els diferents elements d'aquests aparells són centímetres, pams, si voleu metres. I Colom, amb aquest aparellatge, va ser capaç d'identificar que càrregues d'igual signe es rebutgen, càrregues de signe contrari s'atrauen, i introduir el concepte de camp elèctric clàssic, que després amb altres es va ampliar camp elèctric i magnètic o camp electromagnètic. Les línies de camp surten de les càrregues positives, moren les negatives, és a dir, una d'aquestes partícules pertorba l'espai buit posant-hi un camp elèctric. Quan una segona partícula carregada passa per aquell espai, sent una força que segons el signe de les càrregues és atractiva o repulsiva. I totes aquestes forces van anar estudiant al llarg del segle XIX, amb lleis com les de Viola, de Savart, Ampère, Oersted, Faraday, bla, bla, bla. Maxwell va fer la gran síntesi i Hertz va demostrar fins i tot més que l'emissió que ens farem veure a la televisió, escoltar la ràdio i tantes altres coses com més ara fer funcionar això a distància són camps electromagnètics retroalimentant-se i propagant-se en el buit. Tot això és molt positiu, però no és suficientment positiu. En el sentit que, si mirem prim, o si farem prim, hi haurà un moment que aquesta teoria de Maxwell no és suficient per explicar tots els fets que coneixem. Existeix una teoria millor que aquesta teoria que en direm clàssica de camps que ho expliqui tot? I la resposta és sí, la teoria quàntica de camps. I aquí he obert la capsa dels trons, perquè a la que parlem de quàntica ja sortiran coses molt i molt estranyes, o encara més estranyes de les que hem estat dient. Però no oblidem que estem en un món molt aliè a la nostra vida quotidiana. I d'aquesta teoria concreta que explica l'electromagnetisme clàssic, quàntic, perdó, se'n diu electrodinàmica quàntica. La paraula magnetisme no surt explícitament, però hi és. Val, doncs es tracta de fer una nova teoria, equivalent i superar a l'anterior en tot el que l'altre donava, però a més anant més enllà. Això serà una mica dur, per això vull començar parlant d'un doble i gran èxit d'aquesta nova teoria, teoria quàntica de camps de l'electromagnetisme. Mireu, l'èxit és doble perquè aconseguim matar dos ocells d'un tret. Una és aquesta. Veurem que aconseguim, o el punt clau és aconseguir, prescindir d'aquesta noció de camp elèctric. Fins ara, en la física clàssica, havies de parlar de les partícules que amb la seva càrrega pertorbaven l'espai i allà hi situaven un camp elèctric. Eren dos objectes diferents, ens els podem estalviar, com diu la navalla d'Ockham, convé fer. Veurem que amb els habitants d'aquest trencaclosques ja hi podem exercir les forces que des del temps de Colom volem carregar donar la culpa al camp electromagnètic o al camp elèctric. Ara ho podrem fer sense dibuixar aquestes línies. Haurem de dibuixar, això sí, coses bastant més complicades. Quan ho tinguem fet, no ho podem fer aquí, però sabeu que durant els anys 1940 fins a l'actualitat s'ha anat fent, s'aconsegueixen èxits tan espectacular com aquest. Sabeu que la física, això no ho he comentat en el seu moment, ja m'agradaria comentar-ho, està constantment confrontant idees teòriques amb fets experimentals. La descripció que fa del premi a l'Acadèmia Sueca és un exemple ben clar. La primera meitat parla de mecanisme teòric, i al final diu, i el CERN amb uns experiments anomenats tal i qual, han trobat el que aquella teoria prediu. Doncs coneixem molt bé quin és el moment magnètic d'un electró. L'electró el tenim perfectament domesticat. És l'objecte que millor coneixem, elemental, es fan bells filigrans com tot això que esteu veient. Doncs és un imant. A part de ser una baldufa, també és un imant. I és un imant, tot i que és en teoria infinitament petit. Estrictament sabem que és més petit que mil vegades més petit que l'objecte més petit que hem mesurat. L'electró és més de mil vegades més petit que un protó. 10^-18 metres com a molt. Val, doncs aquest objecte que en teoria és infinitament petit, o si voleu és un punt material, és una baldufa,
i és un imant que té aquesta potència mesurada experimentalment amb moltíssima precisió. Aquestes són les unitats, magnetó de Bohr. És quan imant seria un electró ideal orbitant en aquelles òrbites que no existeixen de l'àtom d'hidrogen de Bohr. I fixeu-vos que aquí hi ha 3, 3, 3, 4 vegades 3 xifres segures, però el que vol dir aquest 28 és que aquest 73 balla amb més menys 28 dins d'una decisió estàndard, que és una manera de presentar els resultats. Això era les coses a fa un any, el progrés de la física és tal que avui aquest 73 ja preferim dir que és un 76 i aquest 28 ja és una mica més precís, ja només és un 27. Però d'aquí un temps això s'irà perfilant i aquí ho veureu un 7, un 8 o un 10. I aquest és el progrés de la física, perquè quan més restrictiu és l'error, quan menys marge deixes a la teoria per encertar-la, més fàcil és falsar aquella teoria i haver-la de fer una de nova. I què diu la teoria, aquesta teoria quàntica de camps que aquí en diguem electrodinàmica quàntica? Doncs que si en doneu el valor de la càrrega de l'electró, el fet de que és una baldufa d'espina en barra mitjos i la seva massa, em poso a calcular dins d'aquesta teoria i trobo aquest resultat. Que fixeu-vos que espectacularment coincideix fins aquí, si sumeu els errors veieu que és l'hora del centenar, coincideix en tot. És l'exemple millor de èxit en comparar una predicció teòrica amb un fet experimental. No n'hi ha cap altre de tan precís. És d'una precisió espectacular, torno a dir, 12 xifres significatives encertades. Realment aquesta teoria, de la qual encara no n'he fet donar cap pas, mereix un cert crèdit. I ara comencem a donar aquests passos. Va. Això serà complicat, però vaja, saltarem moltes coses i posarem bona voluntat. Comencem de lluny. La mecànica clàssica, formulada per Newton, la coneixem tots. Forces, masses, acceleracions, accions, reaccions, bla, bla, bla. El primer que convé fer és prescindir de les forces, o parlar-ne menys, i donar entrada a un substitut, a un sucedani, que són les energies. Això ho varen fer en el segle XIX Hamilton i Lagrange, i altres enciclopedistes, i varen fer una formulació diferent formalment, però equivalent a la mecànica de Newton famosa. Si parlem, i hem de fer-ho així, d'energies, Hamilton i Lagrange varen donar nom a unes combinacions d'aquestes energies. Jo crec que tots hem de parlar de dos tipus d'energia com a mínim. L'energia cinètica, aquella que té una massa a causa del moviment, i l'energia potencial, la que hi ha acumulada dins d'una pila, la que hi ha acumulada en una presa plena d'aigua, la que hi ha quan més amunt tingui aquesta massa hi ha més energia potencial, i així com l'energia cinètica depèn de la velocitat, o essencialment es fa zero quan la velocitat es fa zero, l'energia potencial depèn de la posició en relativa entre els diferents objectes. És aquesta energia, la que depèn de la posició, la que, per exemple, penseu en el camp elèctric d'abans, varia segons la posició de manera semblant a com varia el camp elèctric que sabeu que es debilita amb la distància. Val, doncs tenim aquestes dues tipus de teoria, els hem de mantenir. El problema és que els hem d'ampliar. El segle XX, el 1905 i el 1925, es produeixen dues revolucions, la relativitat i la mecànica quàntica. Què ens diu la relativitat? La relativitat ens diu que massa i energia són dos aspectes d'una mateixa, d'una única realitat. Per tant, els dos tipus d'energia que havia parlat abans, cinètica i potencial, afegim-hi la massa. El 20% de l'electricitat que ens il·lumina, de la que fem servir, es produeix per convertir massa en les centrals nuclears en energia elèctrica, que és la que, torno a dir, fem servir. Per tant, tindrem tres humans en aquestes combinacions de Hamilton i Lagrange d'energies. Cinètic, el potencial lligat a les forces, i el de la massa, conseqüència de la relativitat. Una segona conseqüència d'aquesta relativitat és que l'espai i el temps, ni l'espai és absolut, ni el temps és absolut, com deia Newton, la física clàssica, i tots creiem, i hem de seguir creient en pel carrer almenys, doncs, sinó que estan en un conjunt, en un bloc espaci-temporal únic, i en lloc d'haver-hi les tres dimensions de l'espai, una, dues, tres, cal afegir-hi, matemàticament almenys, la quarta del temps. Això ens diu que la descripció no s'ha de fer amb trivectors, sinó amb tetravectors, que tindran tres components espacials i una de temporal. Com els indicarem aquests tetravectors? Els trivectors ho fèiem amb una fletxeta. Els treta ho farem avui amb un índex grec mu que val 0,
1, 2 i 3. El 0 va per la part de temps i 1, 2, 3 són els 3. Els 3 eixos d'un sistema de referència a l'espai com són les arestes d'aquesta aula. Les cantonades d'aquesta aula. Val, doncs això és el que ens aporta la relativitat. I per tant ens trobarem amb masses, sumant a les energies, i ens trobarem amb índex mu, que són una conseqüència del llenguatge relativista dels 30 vectors. És pitjor el que ens fa la mecànica quàntica, que ens diu aquelles magnituds físiques que tu creies que tenien un valor determinat, principi d'interacció de Heisenberg, oblida. No. No hi posis un valor numèric allà, que l'equivocaràs. Substitueix aquest valor numèric que tots creiem que hi ha d'haver per operadors matemàtics que no caldrà massa insistir en què són. Només n'hi haurà prou en donar un parell d'exemples. Mireu, derivar respecte del temps, si és el que vol dir això, és aplicar a la funció que hi hagi al darrere una operació d'aquestes, derivar-la. Sortirà una funció diferent. I aquí dins hi ha amagades una i tres components, recordeu que això és un mu, aquesta fletxa en dona tres i aquest símbol nabla vol dir deriva respecte a x, coma, deriva respecte a y, coma, deriva respecte a z, que són els eixos x, y i z de les cantonades d'aquesta aula, per exemple. Per tant, no haurem de parlar de valors, sinó que haurem de parlar d'aquests símbols. I no caldrà que entenguem massa res de tot això, només caldrà que recordem que parlarem un llenguatge energètic que contemplarà tres tipus de sumants: cinètics, potencials que tenen a veure amb la massa, perdó, que tenen a veure amb les forces, o màssics, que els identificarem més o menys segons tinguin derivades, segons tinguin ni derivades ni emes, o segons tinguin una ema o una expressió equivalent. Ja ho diem cada vegada, però es tracta de que perseguim aquests tres tipus d'energia en el que iré fent a partir d'ara. I ara no us espanteu que aquesta no és la pitjor, però vaja, no passa res. Mireu, aquesta és una d'aquelles L de Lagrange, la funció de Lagrange. Aquí teniu dos sumants que, d'acord amb el que us he dit, tenen un sumant cinètic i un sumant màssic. En diguem sub-zero, perquè això vol dir que no hi hem posat forces. Això representaria com viuria en un món en el que no hi hagués electromagnetisme l'electró i la seva antipartícula positró. Això seria l'electró, això seria la partícula positró, aquesta barra sobre indicant antipartícula, tenen una massa i poder tenir energia cinètica. Però si hi ha altres electrons i positrons, no es parlen, no interfereixen, perquè no hem connectat encara l'electromagnetisme. Ja ho farem després. Fer-ho serà crucial. Però abans hem d'observar una propietat de simetria o d'invariància, i és que si aquest camp, ara que dic camp perquè depèn de l'espai-temps, de l'electró, el multipliquem per un nombre complex i el del positró per el seu complex conjugat, pam, pam, aquestes dues exponencials queden, s'aniquilen, queda la unitat, i això ha sortit invariant, no s'ha mogut en res. Que bonic seria, podem pensar, que passés el mateix quan en lloc de posar aquí una Q, que vol dir una càrrega elèctrica constant, hi poséssim una funció de l'espai-temps, de l'espai com a mínim, que és aquesta f de x. Aleshores, això no es compliria. Doncs algú se li va acudir, i va tenir una idea fabulosa, dir, bé, doncs jo forçaré la situació, sense cap garanties d'èxit, provant, forçaré la situació exigint que fins i tot quan aquesta Q constant vingui substituïda per una funció de l'espai-temps, es mantingui aquesta invariància. Això vagi parant amb ell mateix. Aquest serà el lagrangià, el moll de l'os de la teoria de camps quàntum de l'electrodinàmica quàntica. Mireu, caldrà que faci només això. En aquesta derivada que sempre tenia abans, li afegeixi una novetat, en digui D majúscula o derivada covariant, i en lloc d'aquesta delta hi posi això d'aquí. Opero, i com que aquest sumant està aquí dins, i aquesta M està aquí dins, retrobo el que ja abans tenia. Però per culpa d'aquest trosset d'aquí, aquest trosset al mig d'aquesta psi barra i aquesta psi, em fan, i aquesta gamma, em fan trobar aquesta IQ, les I se'n van, aquí tenia la psi barra, la psi i l'amo que hi havia posades aquí, aquí i aquí. Bé, doncs, aquest és un terme dels tipus d'interacció. Psi barra, psi A, psi barra, psi A, això és una fenosa, deixeu-ho estar, no se'n preocupeu, i això és la càrrega elèctrica que diu quan intensa és la interacció elèctrica que hi pot haver entre electrons i positrons. Fixeu-vos, el que he hagut de posar, i això és fonamental, és un objecte A sub mu, i que l'índex mu recordava quatre components. Val, doncs,
si ho veu més clar aquí, tu no pots sumar un tipus de vectors amb quelcom que no sigui un vector del mateix tipus. Cal que si aquí hi ha les quatre components de l'espai-temps, aquí hi hagi quatre components també. I quatre són les components que es necessiten per descriure en aquest llenguatge les partícules d'espinor. Per tant, això que m'he vist obligar a col·locar aquí, descriu una partícula d'espinor. I quan he col·locat les coses de manera que es mantingui la simetria que abans tenia, la torni a tenir, i he d'afegir-hi tot això, tinc una teoria que és la que, degudament ampliada, dona aquella predicció teòrica tan encertada fins a 12 xifres coincidents amb el fet experimental. Què he obtingut amb tot això? Que d'una teoria inicial en la que hi havia terme cinètic i terme màssic, però encara no interactuaven els diferents electrons, quan, segons el Gènesi, es va dir que sigui el Fian Lux, es va fer això. Es va passar d'aquesta delta a delta més això. Va sortir la llum, que és aquest camp d'aquí, i els electrons i positrons que abans hi havia i que no es parlaven, ara venen afectats uns i altres per aquesta nova possibilitat, que és una força, ja que aquest és un terme d'energia potencial associat a les forces. Què tenim al final? Doncs un electró i el seu antipartícula amb una massa que ja d'entrada era no nul·la, i ens hem vist obligats per mantenir, amb l'esperança que funcioni, la variància aquesta, el fotó, que abans no hi era, Fiat Lux, li hem posat, en direm bosó de Gauge, perquè això se'n diu una transformada de Gauge, deixem estar aquests detalls, que tingui espin 1 i resulta tenir massa nul·la. Quan fem això no li ha sortit cap massa al fotó. Segueix havent-hi la massa a l'electró, però el fotó no té massa i només fa que intercanviar-se amb els altres dos. I aquesta paraula se m'ha escapat, però la podia haver dit darrere d'aquesta transparència. Ara no hi haurà camp elèctric. Ara, aquest psi barra psi amu, aquesta gamma, no la mirem, és com si no hi fos. Doncs aquí la teniu repetida, no sé per què ha anat enrere, ens diu que un electró, psi barra psi, és capaç de deixar anar un fotó que representa d'aquesta manera i més detalladament d'aquesta altra. I que si un segon electró vol, pot o passa per allà, el que ha desaparegut aquí apareix aquí i la repulsió que abans havíem de fer entre càrregues iguals, parlant de que al voltant de cada càrrega hi havia un camp, ara no cal parlar de camps, s'ha bescanviat aquest fotó, un quanta del camp electromagnètic, diguem, o un quàntum del camp electromagnètic, que fa que tot funcioni tan bé com funcionava amb la física clàssica i, a més, ens permet fer aquella predicció que porta molt més enllà amb un èxit espectacular. Ha estat crucial que hi hagi aquest índex mu associat a l'espin 1 de les partícules de força. Val? Que bonic seria poder repetir aquesta història que ha funcionat per aquest element i aquest element d'aquí i que coneixem també amb la resta. No sols ben bonic, sinó imprescindible, perquè he dit que els aparells de Coulomb i dels altres, les nostres brújoles, senten camps magnètics molt i molt distants, milers de quilòmetres. Que bonic seria poder fer servir aquestes idees per les altres forces fonamentals, les que en diguem, per exemple, dèbils. Que no són dèbils solament perquè són dèbils per se, sinó que s'esgoten al cap de 10 elements, 14, 10 elements, 13 metres. Només treballen, només afecten distàncies tan curtes com les interiors d'un nucli atòmic. Que bonic seria poder aconseguir això, perquè allà no hi podrem posar aparells de mesura com els d'en Coulomb. Per tant, o ens agafem a la idea teòrica de substituir tot el treball dels experimentals començant per Coulomb, per una idea genial com la que per casualitat ha funcionat en l'electrodinàmica quàntica, o ho tenim molt i molt difícil. Doncs bé, es tracta de tirar endavant, una vegada més, el canviar això, repetir-ho, per els altres objectes sotmesos a una força diferent, que és la força dèbil a la que no tenim accés amb aparells macroscòpics. Això ho heu fet, i per fer aquells càlculs s'han de fer servir uns diagrames, són aquells que substitueixen el diagrama dels camps elèctrics, anomenats diagrames de Feynman. En lloc d'un fotó se'n poden bescanviar dos, aquests electrons es rebutgen, bla, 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 i faríem, esperem poder fer,
diagrames semblants que expliquin per què una d'aquelles partícules anomenada tau menys, si vaig enrere la trobarem, està en el bloc dels leptons, l'última a la dreta, es desintegra donant un doble B menys, que si el busco el trobaré a la dreta, el qual dona, per exemple, aquestes que trobaré a l'esquerra, i un neutrí que trobaré també a l'esquerra. Totes aquestes partícules no me les invento, les vaig a buscar en aquell trencaclosques que hi són totes. Però hi ha una gran diferència entre l'electromagnetisme i la debilitat i els dèbils. Llarg abast, curt abast. Des del pol sud magnètic atrauen el pol nord magnètic del meu imant, de la meva brújula, i això és perquè aquell fotó, aquell amunt que hi he posat, era de massa nul·la. Aquesta idea de que d'aquí surt un que va per allà és una idea molt quàntica, de que l'energia que cal perquè surti no la tens, però si aquest d'aquí te la torna, has quedat en pausa amb el banc de la natura, diguem-ho així, però molt bé si demanes una quantitat petita, si l'energia, la massa que demanes és petita, pots arribar molt lluny. Però aquestes dobles tenen una massa immensa, més o menys semblant a la, del nucli de l'àtom de la sèrie al mig de la taula periòdica. Em sembla recordar que aquest és el valor que tenen de massa. Doncs una cosa ben diferent és tenir massa zero, un petit compte, amb deute, un petit vermell al banc, i una altra cosa és tenir-hi un deute tan gran. Què et demana el banc de la natura? Que el tornis de seguida. I per tant, és per això que són de curt abast, aquest bescanvi d'un objecte amb tanta massa energia no pot anar massa enllà, només pot manifestar en el si d'un nucli. Aquí he exagerat aquesta distància. Tot això ho havíem deixat molt i molt més. Val? Per tant, tenim un problema. El problema greu és que amb el que havíem fet, molt bé amb la massa zero, però ara cal que la massa sigui diferent de zero. És més, que sigui notablement gran. I aquesta és la pitjor de les transparències, però no cal entrar en cap detall. Tampoc és tan dolenta, perquè aquesta part d'aquí dalt és repetitiva de l'anterior. Una fletxa ens diu que d'una delta sola hi ha posat una delta més al camp del fotó. Doncs aquí sota hi ha una fletxa que ens diu que d'una delta sola, acompanyada del que després diré, la repeteixo i en lloc de posar-hi només un amu, hi poso doble bmu i bmu. Ho he de complicar més. En lloc d'una doble bmu n'hi he de posar tres. Aquesta j val 1, 2, 3. Per tant, hi ha doble bmu, 1, 2, 3, 1, 2, 3 i la b fa 4. Aquell 2 per 2 igual a 3 més 1 és també aquest 4. I fixeu-vos que l'estratègia a seguir és la mateixa en quant a la introducció d'aquest objecte. La delta ha estat ampliada i aquí hi ha repetitivament això i això que després comentaré. Recordem que era essencial que amb aquest índex mu de 4 valors, aquí hi hagués un espin 1, un índex mu de 4 valors. Ho mantinc. Aquí hi ha mu, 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 mu i mu. Bé, mu, mu i mu. Aquí sota es repeteix una cosa més semblant. No hi entrem en detalls. Quina diferència hi ha, però, entre aquesta psi petita i aquesta psi gran? Ah, aquesta psi petita era abans de preocupar-nos d'aquelles parelles que tenim aquí formant doblets. Amb l'electromagnetisme aquest és neutre, no juga cap paper, només jugàvem amb aquest. Però amb les dobles i zetes, aquests dos juguen el paper d'un doblet. Per tant, hi ha de posar quelcom que, d'acord amb aquest esquema del trencaclosques, tingui també la característica d'un doblet que ho representem així. L'electró i el neutrí fem servir uns símbols lleugerament diferents, però aquí clarament hi ha una columna i dues files. És per això que aquí hi ha un doblet. Hi ha una altra diferència, però, entre aquest L sub 0 i aquest d'aquí dalt. I és que aquí només hi ha derivada de diferents objectes. Això no importa. No hi ha cap M. Per tant, estic començant no solament amb interacció zero, sinó amb massa zero. Ara es tracta de veure que, torno a dir-ho, aquesta M és la massa dels objectes que posava aquí. Si ara jo, cegament, hagués posat masses anàlogament al que hi ha aquí dalt per als nous objectes, sortiria un fracàs. Una de les aportacions de Higgs i d'Engler és canviar l'ordre de les operacions. Ja li posarem després la massa. Suposem d'entrada que no hi ha només hi ha termes cinètics, diguem que cap interacció, cap massa, connectem
No es pot dir Fiat Lux ara, ara Fiat Debilitas, fer que es facin les interaccions dèbils i apareixen les interaccions de manera semblant a com apareixien allà. I ara tindrem un lagrangià amb interaccions, sumat a l'anterior, però encara de massa nova. S'ha generat un terme d'interacció, de força, però encara no de massa. Recordeu que a la part dreta d'aquell trencaclosques hi ha les partícules que, bescanviades, exerceixen forces entre qui les bescanvien. Si les partícules que les bescanvien tinguessin massa zero, ja ho tindríem arreglat, però no. Els electrons que estan jugant per aquí i molts altres tenen massa. Per tant, això encara és incomplet. Cada vegada ens acostem més a la protecció de Higgs. Això ho puc saltar, i la protecció de Higgs és aquesta, i no us confiqueu ni una miqueta. Només cal que mireu que es traurà de la mana del senyor Higgs quelcom que, si existeix, encaixarà perfectament en aquell puzzle, en aquell trencaclosques, on encara no hi havia el Higgs. I tindrà l'estructura que ha de tenir. Serà això d'aquí. Com aquell doblet que ja he esmentat, això és una sola columna, aquest signe més sumen. I aquí hi ha una fila, i aquí hi ha una segona fila, que això se suma. I aquí hi ha nombres reals, o funcions de variable real, i aquí també hi ha reals modificades per i. Per tant, hi ha una part real i una part imaginària, que no ho he dit abans, me'n paradeixo, és el que permet passar, dins el mateix formulisme, de partícula a antipartícula. Per tant, aquí hi ha aquell 2x2 amb el que fa una estona havien començat a fer matemàtiques. Dues files i dues parts o dos graus de llibertat, el real i l'imaginari. Aquests associat a la característica de doblet. Aquestes associades a la necessitat de parlar de partícules i antipartícules, perquè aquí hem d'arreglar el problema que he dit abans de la massa del W més i de la seva antipartícula W menys. És per això que hi ha aquestes històries. Per tant, torno a repetir que aquell 2x2 igual a 4 serà un 3 més 1 i que aquest 3 afecta 1, 2, 3 a 3 d'aquelles partícules, dues de les quals són una parella partícula-antipartícula. Val, doncs el senyor Higgs va dir, si el que ja tenim fins ara que no té massa per les partícules, però sí té interacció, m'hi deixeu afegir aquesta funció d'aquest camp, treta de la màniga, això té forma de barret de magicà, després sortirà segurament, o sortia, se veia molt malament, sortia en la quadra que han fet en Higgs, i sortia allà un barret, més que el tio tingui, com aquests de les rampes que venien, barrets magicans, és que té aquesta forma, aquest potencial, també és el que surt en aquesta samarreta, això d'aquí, que és el camp de Higgs, això és el que he dit abans, però no podem entrar en massa detalls, a més no es veu massa bé, i quan has fet això, aconsegueixes el que volies, és a dir, has aconseguit que apareguin finalment els tres termes dins del teu lagrangià, dins de la teva combinació d'energies, energia cinètica, energia màssica, energia potencial que crearà les forces, i ha encaixat només d'una manera única, i no ens ha d'estranyar gens ni mica que ben encaixat així, encaixant tan bé dins el standard mode, del model estàndard, les prediccions que faci ja depenguin de quanta informació tenim de la resta del trencaclosques. I mireu, les prediccions són aquestes. La massa del Higgs no serà nula, perquè es generen, en posar aquell terme de masses, es podria veure, ho veurem un moment, aquí, aquesta mu és massa, o aquesta mu millor, aquesta mu és massa. Els termes de massa tenien el camp al quadrat, doncs aquest és un terme de massa. Li poses a mà, ara ja li pots posar, no hi ha cap problema, i tens aquesta característica. Nul·les les altres magnituds físiques, ens hem menjat les parts real i imaginària convenientment, perquè el doble de més i el doble de menys que tenen càrrega s'ho enduguin tot, el que queda queda neutre. Podria ensenyar-ho d'una altra manera, sense entrar en cap detall, que és la següent. D'aquests 3 doble més, 1, 2, 3, més aquest P, les coses s'estructuren de tal manera que aquestes 4 possibilitats van a parar a 1, 2, 3, el doble de més, el doble de menys, carregats, antipartícula i partícula, l'un de l'altre, i dos de neutres, el vell fotó i la Z aquella que sortia en el trencaclosques. Això no ho havia esmentat, potser valia la pena haver-ho fet. Això m'ho salto, això m'ho salto, això m'ho salto, i ja estem arribant al final de la part teòrica i del meu seminari, no? Però
Però, esclar, si m'ho permeteu, durant 10 minuts almenys parlaria de la part experimental, però mínimament. El cas és que, amb aquest encaix perfecte d'aquesta partícula allà, una idea que ve de si serà veritat o no, podríem dir, tenim totes aquestes propietats i aquestes altres, que coneixem amb quina freqüència, quan el Higgs es desintegri, ho farà amb els vells habitants del trencaclosques. Amb molta freqüència ho farà així, amb menys ho farà. Això vol dir tant per cent o tant per un. El 5. Bé, aquí hi ha el 6%, aquí hi ha la meitat de les vegades, bla, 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 i aquí teniu 5 maneres de morir-se anant de dreta a esquerra o anant cap a les zones a l'exterior on hi ha les partícules de menys massa. Tot això m'ho puc saltar, aquest era el barret mexicà, aquí tal, m'ho salto, i aquest és el CERN, això és Ginebra, vist des de Ginebra, no sé si ho veieu massa bé, crec que no, l'aeroport sí que es veu bé, i a la circunferència és el túnel, sota d'ella uns 100 metres, 26 quilòmetres i escaig de circunferència, per on circulen protons contra protons aportant gran energia. Aquesta és la visió que tenim des de Ginebra, aquí hi ha, perdó, des de França, aquí hi ha el llac Leman, aquí hi ha la ciutat, aquí s'acaba el llac i hi ha una central hidroelèctrica i torna a veure's aquesta immensa circunferència. Aquí hi ha les velocitats a les que van aquests objectes. Els protons s'envien contra els altres, cadascun a velocitats molt i molt properes a C, que és la velocitat de la llum. Més ben dit, fins ara s'ha fet, faltant i tan poc, la velocitat de la llum, i ara s'està preparant, ara no treballa, s'està preparant per passar d'aquest 973 a 991. És augmentar la velocitat d'aquests electrons. Un detallet, que no té a veure amb això, té a veure amb relativitat. L'energia que s'hi posava en unes certes unitats era 4 per un i 4 per l'altre, total 8. Ara estan preparant 7 per un i 7 per l'altre, total 14, pràcticament dupliquen. Però la velocitat no s'ha duplicat. D'aquí a aquí, la velocitat és la que tinc jo ara corrent una mica de pressa. La velocitat aquesta només és, 5 metres per segon més gran que aquesta d'aquí. Tot i això has hagut de duplicar l'energia que subministres, i és que quan els objectes van a gran velocitat, tenen molta inèrcia. Els acceleradors no acceleren, engreixen. Són peculiars aquests experiments, perquè la presència del llac Leman fa que, segons el seu nivell, sobre el nivell del mar sigui... No es veu. Ho sento. És una... Jo sí que l'arribo a veure, però em costa molt. Aquí hi ha el nivell de les aigües del llac, fan així, i segueixen aquesta estructura. Pugen i baixen al llarg de l'any uns 80 centímetres. Es buiden aquí a l'hivern, que és quan es fa electricitat, i el CERN apaga els seus aparells perquè es mata. I l'electricitat de França no cobra molt cara durant l'hivern i per tant estalvien fent reparacions. Doncs veuríeu que en funció del nivell de l'aigua, un pam, dos pams més amunt o més avall, el terreny aquell, el que està fet al túnel, es desplaça. Això sí que s'arriba a veure en mil·límetres, 0, 0,5, 1, 2, 3, uns pocs mil·límetres. Pitjor encara, segons com passa la Lluna, fa, aquí teniu, tot un dia, em penso que el dia sencer el veurem aquí, són les 23 del vespre, són les 11 del vespre i torna a ser les 11 del vespre. Doncs també hi ha un efecte de pujada i baixada, les mesures que fan del nivell són aquests senyals grocs amb una barra d'error, i aquesta línia és la predicció que pots fer coneixent el pas de la Lluna de les marees que crearà el Terra. Es deforma el Terra per el pas de la Lluna, i si no es té en compte aquesta deformació, és al llarg de 7 km, 8 km de diàmetre. Si no es té en compte aquesta deformació, els feixos no es troben. Per tant, estem parlant d'uns aparells, millor dit, d'un conjunt, perquè això no és un aparell, és un immens túnel en el que hi ha un immens tub pel qual circulen aquests protons accelerats a gran velocitat, es troben aquí, en aquest punt, on lliuren tanta energia com se'ls ha donat i conviden a la natura a fer tot el que vulgui. I la natura, amb unes lleis de conservació que ja hem esmentat, que la respecta, va fent milions i milions i milions d'esdeveniments en el que en surten més i més coses. Volia fer propaganda dels meus companys de la UAB, que treballen en aquest experiment, que han dissenyat aquesta part taronja, hauria de ser taronja, perquè el llum no para de veure d'aquí, o alguna part d'aquest tal, i que el van instal·lar a Ginebra, aquí el teniu dibuixat, i aquí teniu la UAB, la sala d'entrada dels nostres despatxos, jo no som d'aquest grup, però ells sí, i que hi treballen.
Aquí teniu una altra vegada una imatge quan estan muntant, aquí hi ha una persona, per exemple, estem parlant, ja ho heu vist, no?, d'aparells que fan a 44 metres d'aquí a aquí i els pertinents, i ja podeu veure-les, aquí hi ha una persona també, em sembla, aquí hi ha una persona, aquest és un dels aparells que hi ha allà dins. Pam, pam, i aquestes són les, els esdeniments que fotografien. Surten multitud de traces i amb un sistema de computació rapidíssim, milers i milers de fotos per segon, es seleccionen les que es poden, fins a trobar esdeveniments interessants. Per exemple, dèiem que el Higgs pot donar Z, Z. Són vells pobladors d'aquell... No, no me n'invento cap, eh? No sé si els trobarem per aquí. No tinc temps per entrar en detall, però us asseguro que si busquem aquesta Z la trobarem allà, n'hem parlat moltes vegades. I cada Z llavors dona electró, positró, electró, positró. Doncs mireu, són aquestes quatre ratlles d'aquí, que poder veurem, no es veuen bé. Aquí veuríeu quatre ratlles, que lamento que no es vegin per un excés d'il·luminació, perquè si no es veuen molt bé, tal. No solament hi ha aquest aparell, n'hi ha un altre, de detector, el CMS, aquí es veuen millor les ratlles, per tant, doncs aquí tens dos fotons, pam, pam. Aquí tens un fotiner de partícules dins de les quals, ho sento però no es veu, alguna cosa interessant. I, com us deia, aquest anava donant cap a l'exterior Z, gamma, gamma, W, tau, tau, BB, ara això no ho ensenyo, però es detecten d'aquesta manera, ho salto, el hip, no m'ho puc saltar, perdoneu-me, però quan tu agafes en un experiment Atlas i en un altre experiment CMS, què li passa? D'on surten aquells dos fotons que has detectat? Per exemple, aquests d'aquí, aquest i aquest, venen d'un origen comú que té una massa determinada. Coneixent, fent mesures sobre aquests objectes, coneixeràs aquesta massa. Val, doncs, la massa és tal que quan t'acostes a 126 en unes certes unitats, es va formant un excés d'esdeveniments que, en el cas de l'Atlas, el dibuixen aquí o aquí, en el cas de CMS ho fan aquí. Però fixeu-vos que és la mateixa massa, 126. Estan veient el mateix fenomen. Ha passat els anys i quan ho tenen tot analitzat, la cosa s'incrementa. Si en lloc de mirar dos fotons mires dos zetes, tot això vermell són Higgs que han donat aquest senyal. En total s'han produït uns 2.000 Higgs, però de fotografia se n'han fet milions i milions. No ha estat buscar una agulla en un paller, ha estat buscar dins de molts i molts milions de pallers, la majoria d'ells no tenen agulla, uns pocs sí que tenen agulla, anar a buscar aquella agulla allà. Agulla que tant punt neix es desintegra, per tant és una agulla trencada a trossos molt petits, perquè com veieu, no trobes l'agulla. L'agulla ha estat aquí 10 a més 30 segons. El que trobes són aquestes històries que demà fent marxa enrere et permeten amb molta habilitat reconstruir aquella agulla. I ara sí que estic aquí avant, s'han trobat tots els... Aquesta ja està repetida, tot això s'ha trobat i aquestes són, i acabo amb això, els resultats finals d'Atlas de fa uns pocs dies o fa uns poques setmanes, que et diu el model de trencaclos que estic defensant exigeix això d'aquí. I aquestes senyals són 5 mesures experimentals d'aquestes 5 modes de morir-se l'H, i si fas estadística d'aquestes 5 trobes això d'aquí, que està en raonable acord amb el fet que tenim un model que funciona. Potser ens passem una miqueta, això voldria dir que no hi ha res, un ho voldria dir que és perfecte, i t'estem passant una miqueta, però això només és una decisió estàndard, no passa res, no hi ha cap problema. És més, si aneu a la competència, els del CMS, que no són d'aquí a Barcelona, no són de l'Autònoma, ells més aviat es passen per l'altre costat. Si feu la mitjana a les dues, però si ells no fan, estem allà al cim. Per tant, l'Acadèmia Sueca, que és molt potent, ha tingut valor per premiar un quelcom que encara no és del tot definitiu, però que sembla que té molt bona pinta. Aquest és el treball de Higgs, any 64, ocupa una pàgina i mitja, o més d'i mitja. Enguany és un premi Nobel amb això. Era crucial posar-hi que té massa. Era crucial posar-hi. I com deia el meu company d'aventures, es va ser enviat el dia que jo acabava amb ell. Per això ja ho vaig anar traient i no insistim més. I fixeu-vos que fa servir el llenguatge que fa servir jo. Recordeu aquell asumó? Recordeu aquelles derivades? Recordeu aquella B, bla, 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 és aquest el llenguatge? I aquesta és una curiositat. Avui dia és molt fàcil saber quin impacte té un treball d'aquests que publiques. El senyor Higgs va publicar el seu l'any 1964.
Durant 8 anys ningú no li va fer cap cas, excepte una o dues persones que probablement ell mateix o algun que treballava en la història que van esmentar. Ara, aquí es van adonar de la importància d'aquella paraula Gage, aquells bosons de Gage, aquell amunt, i pam, la cosa es dispara i ja són 30. I al llarg d'aquests anys anaven apareixent les peces del trencaclosques que ell no en podia veure. Quan ell va començar, aquell trencaclosques es limitava només a la columna de l'esquerra i poca cosa més. Era mínim el que hi havia. Tot això s'ha anat poblant el trencaclosques fins que ha arribat un moment que diu, bueno, ja només en falta una de peça. Aquí estem a l'any 13, aquest és l'any 14, ja veieu que la cosa va superdisparada últimament. Bé, doncs amb això he acabat, perdoneu-me, m'he allargat un pèl massa perquè he parlat 60 minuts, però jo t'ho he parlat a mi. Perdoneu-me, si hi ha alguna pregunta, molt de gust intentaré contestar. Endavant, sí, sí. Jo volia demanar-li una relació ja entre el camp quàntic, diguéssim, aquestes partícules virtuals, camp 1 del 8, amb el camp de Felix. Bé, a veure, aquesta és una de les qüestions que he intentat saltar-me. Tots els camps, he dit, tant direm partícula com bosó com camp. Si hagués volgut, encara hagués pogut posar la paraula ona. En Higgs, en el seu treball, no parla ni de camp, ni de bosó, ni de partícula. Parla d'ona. Després sí que diu partícula. I el que m'estàs preguntant és que tot això està ajuntat. A veure, això és molt delicat, eh? És mecànica quàntica i com tot és delicat. Tot el que hi ha mecànica quàntica. La situació és la següent. Existeix un camp. Per exemple, el camp electromagnètic, que té una versió clàssica, en la que hi és ell i només ell, i una versió quàntica, en la que hi és ell, el camp, i els fotons, que són els que substitueixen el camp. Per tant, no hi són tots dos, només hi ha els fotons. Aleshores, què és aquest camp quàntic electromagnètic? És la capacitat que he mostrat en un diagrama de que un objecte carregat sigui capaç de, del no-res, treure's un fotó que en potència existeix però realment no existia, sempre i quan un altre objecte carregat estigui en disposició d'acceptar aquell fotó que ara ja ha tancat el balanç, abans no n'hi havia cap, ara no n'hi ha cap, però se n'han bescanviat un. I se n'han bescanviat un perquè el principi d'indeterminació de la quàntica permet fer això. I és un fotó virtual. I és un fotó virtual, encara que la paraula virtual nosaltres la fem servir per indicar que la ser... A veure, que virtual vol dir en física de partícules, que la seva massa no és nul·la, sinó una cosa molt estranya, o millor dit, a veure, és probable que coneguis la relació que diu energia del fotó igual a moment del fotó per l'oxet de la llum. Bé, doncs aquests fotons no verifiquen aquesta equació. Els fotons reals sí que la verifiquen, el fotó que ens ve així o que ens ve del Sol sí que la verifica molt i molt aproximadament, els fotons virtuals no la verifiquen, la mecànica quàntica permet indeterminacions, les indeterminacions et permeten saltar-te certes verificacions d'igualtat i què és el que hi ha. Per tant, què són aquests camps, inclòs el camp de Higgs? Són camps que en potència poden manifestar-se amb una partícula. Què és la llum? La llum és un fenomen amb tota mena de característiques ondulatòries i aparentment no en té de corpusculars. Fals. Si tu poses un aparell que és capaç de detectar aquestes aparences corpusculars, per exemple un aparell, una cèl·lula fotoelèctrica, aquella ona que deies i creies que era, pam, es materialitza només en un punt. En potència podria haver-se materialitzat en molts punts, però ho fa en un. Altra vegada són indeterminacions en la posició de la mecànica quàntica. Potser havia de començar per aquí. Una partícula, crec que ho has dit, una partícula infinitament petita com un electró, creiem equivocadament que ocupa un únic punt de l'espai en cada instant. És fals, segons la mecànica quàntica, aquell punt material pot ser trobat en una regió de l'espai. I a la que has donat aquest pas, a la que admets indeterminació en la posició, ja estàs molt a la vora de la noció de camp. Perquè si pot ser aquí i allà, pot ser bescanviat per un que passa per aquí i un que passa per allà.
Per tant, jo ho diria així. Jo ho diria així. Ara també es diu, la partícula és la pertorbació del camp, però a mi això no m'agrada. I també es diu, de fet, perdona'm, el camp serien aquests personatges, això no pensava explicar-ho, si aquí surt una estrella a la televisió, no el deixen caminar, se li ocupen al costat i adquireixen massa d'una manera semblant a com ho fa el camp de Higgs. Però no solament això, sinó que el que surt és un rumor, una tal, també passen aquestes coses, tal qual. Això és una materialització en un punt d'un camp, amb una causa. Aquesta causa pot ser més contundent, la presència d'una persona, o pot ser més etèria, una notícia. Però vaja, potser tampoc és una bona imatge. Però aquestes són les imatges que probablement heu trobat a la xarxa parlant de Higgs. El camp de Higgs, et diuen, és aquesta colla de gent. Per cert, la gràcia que tenia aquesta imatge és que la va fer en Jordi Buixader, que és un dels catalans que treballava al CERN com a ninodaire, el que feia els dibuixants del CERN, que crec que està jubilat i no sabia on trobar-lo ara. Va fer això als anys 70. Ah, sí, perdó. A veure, amb el tema... Sí. Realment, des de la ignorància, no sé si dic que pregunto, que comento, i si començo a desbarrar, se'n diu, i ja està, no? Interpreto que el bosó de Higgs, realment, no és que s'ha... El trobar-lo és una indicació de que hi ha el camp de Higgs. Sí. O sigui, l'important és el camp de Higgs. Llavors, aquest camp de Higgs, naturalment, és molt fàcil de dir, però es podria interpretar de moltes maneres, o es pot interpretar de moltes maneres. Algú ha dit que podríem tornar a agafar la paraula, no el concepte d'aquella manera, d'èter. El mateix Newton estava molt preocupat en el tema. El Newton, que no ho va publicar però va deixar escrit, parlava d'un èter. I al parlar d'un èter no em refereixo aquí en absolut a res sobrenatural ni res esotèric, sinó a alguna cosa física real. Llavors, no sé si més o menys... No, va bé. El camp de Higgs se pot interpretar com el camp total. El camp total que tot ho impregna. Perquè aquí ara, vostè ha dit una paraula que a mi una mica no m'ha lligat. Durant tot el que vas de dir, no ha sortit la paraula, em sembla que no ha sortit. El no-res. El buit ha sortit. Ha sortit el buit. Ara he sentit el no-res. Llavors aquí ja comencem una mica, o més que ser curosos, o prendre mal. O sigui, el bosó de Higgs no crec que surti del no-res ni del buit. O sigui, diríem que el camp de Higgs és el tot, per dir-ho d'una manera, és el magma total en el qual estem i som. O sigui que nosaltres som manifestacions, diríem, evolucionades dels bosons de Higgs. No sé... Al començament ha anat molt bé, però al final ja potser hem anat una mica massa enllà i tal. A veure, primera cosa, és interessant aquesta qüestió de l'èter, del camp i tal. Primer aclarim això de l'èter. L'èter important és l'èter luminífer, aquell que es feia servir per creure que la llum s'hi propagava com una onada en el mar. Èter luminífer. Es dona la circumstància que la llum és la que queda, ho he vist amb una transparència, però ho he dit molt poc, desconnectada dels efectes de Higgs. Higgs, el bosó de Higgs, dona massa a qui no en té. Això sí que ho he dit. Recordeu, aquell potencial és perquè amb una suma de termes que no tenien cap de màssic, i poguéssim afegir la massa. I quan ho has fet, el fotó, la llum, es queda encara sense massa. Per tant, en el sentit que l'éter era l'éter luminífer, el que marcava l'oceat de la llum, el Higgs no hi té res a veure perquè no l'afecta. La llum segueix travessant allò. Llavors poden lligar aquestes dues observacions, la d'abans i la d'ara. I probablement heu vist en algun vídeo d'aquests que he recomanat o en altres que trobareu, que el camp de Higgs ho perveeix tot. Si fem el buit, encara queda el Higgs. Si fem el buit en mecànica quàntica, amb més o menys probabilitat, queda tot, no solament el Higgs, sinó totes les peces del trencaclosques.
quedarà molt lluny. Aquí. Això és un fotó que va d'un a l'altre. Això és un altre fotó. Però en aquest moment, aquest fotó, en el buit, decideix convertir-se en electró positró, torna a ser fotó i torna a fer l'acabar de fer la feina. El buit està ple en potència. La paraula en potència l'ha fet servir abans. Aquests camps són camps que en potència poden emergir i un camp que no té fotons, que no té electrons, pot donar electró positró. Aleshores, el camp del Higgs és un camp que, com tots aquests, en potència pot aparèixer en el buit. I fa que les diferents partícules, en travessar aquell buit, s'acoplin, perquè, és clar, recordeu aquells termes de potencials que hi havia tres termes, aquells vèrtexs com aquest d'aquí, en què una partícula es junten tres partícules i per això en diguem un vèrtex. Doncs allà, en aquest cas, la intensitat en què els diferents partícules travessen aquest buit en el qual potencialment hi ha el camp de Higgs, tenen constants d'acoplament, es diu així, més o menys intenses, proporcionals a la seva massa. De tal manera que algunes d'aquestes partícules, com el fotó, com deia, que té massa nul·la, travessen sense adonar-se de la presència del Higgs. El Higgs no els hi fa res. Partícules amb massa petita, com l'electró, el travessen i al seu voltant i generen poca massa que permet, per cert, diu-s'hi, certa velocitat. I partícules cada vegada més pesants s'hi acoplen més i més i venen més i més de difícil accelerar dins d'aquest camp. I la imatge que trobareu en molts d'aquests llocs és la imatge de que el camp de Higgs és com una pista de nevada en la qual algú hi camina amb sabates de les que portem nosaltres i el pobret s'enfonsa fins allà i amb profes pot avançar. Un altre va amb raquetes i camina lentament i altres van amb esquís i caminen a tota velocitat i fins i tot altres que volen i no troben per res aquest camp. Doncs aquesta graduatòria de capacitat d'interactuar amb quelcom preexistent en potència, la neu aquella hi és allà, però en el món quàntic les coses hi són i no hi són al mateix temps. Doncs aquest hi són en potència. Doncs sí senyor, hi ha un camp que per més que el retiris en potència és allà i afecta a tots els objectes donant-los més o menys massa segons aquest acoplament. Aquesta és la cosa que jo m'atreviria a dir arran de l'Esteve. I en quant al final, no hem de donar tota la importància al Higgs. El Higgs, ara ja diré una cosa que no la pensava dir, el Higgs dona massa a les partícules elementals. I prou. Déu-n'hi-do no. Déu-n'hi-do no. Perquè he dit que els quarks són elementals, la seva massa la deuen al Higgs, però els protons i neutrons dels que estem fets no són elementals, estan fets de quarks. Doncs la massa del protó i del neutró en gran mesura no és la suma de les masses dels quarks, és que allò que atrapa aquells quarks porta una energia que té massa. I amb així, fent això, portant tota la matèria, el Higgs dona una mínima part d'aquesta massa. La resta de massa material és un 5% de la massa de l'univers i per fer el 100% de la massa de l'univers ja has d'afegir-hi la matèria oscura, això ja arribes al 20% i amb un 80% de l'energia fosca. Però, esclar, ja tot això no en parlem perquè és tot un altre món. Però estem donant massa a les partícules elementals i una massa ridículament petita. Tot i això, el treball de Higgs és impressionant. Digue'm, sisplau. No, dona, no, que tu ets química, una gran experta en la taula periòdica. No, ni vaja, de cap manera. Clar, a veure, si tanquem una porta i no obrim una altra, naturalment. A veure, a mi... Quina és la implicació de la teoria de Higgs en aquesta...
Val, bueno. Començo a contestar la segona pregunta, que és la més ràpida de contestar. L'any 1964, mentre Higgs presentava el seu treball, Gell-Mann presentava hipotèticament l'existència de 3 quarks, no dels 6 que he posat jo. Aquell any només n'hi havia 3. Els altres 3 han anat apareixent, que era per això que anava pujant aquell nombre de cites. L'any 64, la idea de quarks era una idea molt bonica, posava ordre semblant al de la taula periòdica que tant estimes, però ningú no havia vist aquells quarks de la mateixa manera que abans de l'any 32 ningú no havia vist cap neutró, que es va descobrir l'any 32. I la taula periòdica és molt i molt anterior. Per tant, l'any 64 es prediu l'existència d'uns quarks, la seva presència ordenaria molt i molt les coses, no les que he posat aquí, sinó els protons, els neutrons i altres objectes que hi pot haver al nucli, i l'any 1971 uns experiments entren dins del protó i entren dins del neutró i hi troben 3 pinyols, quadrant amb el fet de que són 3 els quarks que fan un protó i un neutró. Mesuren la càrrega d'aquests pinyols, ho dic en sentit figurat, i troben la càrrega que preu els quarks. Tenim això. Ara, demostra això definitivament que existeixen els quarks? No, perquè en física hi ha 2 tipus de teories, les que ja sabem que són falses i les que no ho sabem. Aquesta afirmació pertany a la segona categoria, no sabem que sigui fals. El mateix passa amb el Higgs. La tercera categoria, que em penso que és la pregunta general aquesta de què obre un altre misteri, la tercera categoria de teories, aquella que diu que tenim la teoria certa, jo no la defenso, jo no hi crec. Que seria la que resoldria el que dius, no. Ara, tinc una altra imatge. M'he descuidat de comentar la importància que té, relativament parlant, l'experiment i la teoria en física. M'agrada dir que tots dos són essencials. I quan em pregunten quin és més essencial, m'agrada contestar. Tots dos són absolutament essencials. Com pot ser? Doncs perquè són essencials a 2 nivells. La teoria és essencial perquè la teoria és la física. L'experiment és essencial perquè decideix quina teoria és física i quina s'ha de llançar. S'ha de llançar perquè està falsada, però no és suficient, perquè n'hi ha de falsades que són útils i s'ha de mantenir tot el formalisme de Maxwell i tot això. Per tant, l'objectiu de la física teòrica, que és fer la física, és anar acumulant tot el nostre desconeixement, que sempre en quedarà, en un mínim de punts. Comencem amb una peixera plena d'aigua tèrbola i es tracta de transformar-la en una peixera plena d'aigua neta, transparent, però amb 4 o 5 punts negres que et permeten. Mentre no els toques, ho veus tot molt clar a través d'aquella aigua. Però quan arribes allà, has de contestar això perquè el món està muntat així i no tens una altra resposta. Doncs sempre quedaran aquestes preguntes. El treball de Higgs el que fa és 2 punts negres agrupar-los. Perquè abans d'en Higgs no teníem cap idea de per què sabíem que hi havia termes de massa i termes d'interacció. Ara sabem que tan gran és un, tan gran és l'altre. De 2 coses que no en sabíem l'origen, però sabíem que existien, ara sabem que tenen un origen comú a través d'aquest mecanisme. Això està dit molt de pressa, però vindria a ser això. Per tant, d'uns quants punts negres que teníem allà, els hem reduït una miqueta, fent un punt encara més negre que els anteriors, que és el que potser preocupa i el que et diu que sempre quedarà un misteri. Clar que sempre quedarà un misteri. Aquella aigua, no en traurem tot allò que la feia estar tèrbola. Es quedarà allà degudament concentrat. Aquest és el progrés de la física. Per tant, a mi no em fa cap vergonya reconèixer, després d'unes quantes preguntes, que a aquesta pregunta només puc contestar dient perquè el món està fet així. I que l'objectiu de la física no és contestar a per què està fet així, sinó a com està fet el món. Ah, Maria Àngels, què tal? Potencialment ple. Potencialment, perquè tens aquestes desintegracions del fotó, no l'actua i l'impositor. Però jo tenia entès que això es pot produir si hi ha matèria. Si no hi ha matèria, hem de considerar la cosa virtual, sempre intentaria dir-ho en el virtual. Tens tota la raó. Sí, és veritat que tot, ja només la primera sortida només es pot produir aquesta sortida d'aquí, que ha sortit d'aquí, ja només pot produir si aquí hi ha matèria, i no solament aquesta, sinó si n'hi ha una altra. Si només hi hagués un electró al món, no hi hauria llum. Cal que algú torni el deute. Aleshores, arran d'això, deixa'm que defensi per què estem segurs que hi és això.
Recordes, has vist molt bé aquella xifra tan perfecta d'acord entre teoria i experiment. Això hi juga una part important. Exactament. No t'ho explicaré perquè no em considero preparat. No, a mi també, és a dir, a veure, a més ara potser no és el moment, ara és el moment de celebrar que hem entès, que hem quadrat un trencaclosques. Si hi ha una noia allà que... Sí, digue'm. I ell també? Doncs sí, la resposta és que sí, amb una notable imprecisió. Què he fet jo? Com ho presenten els col·legues experimentals? Coneguent la massa de les partícules, han donat... Sí, un interval on se situa la massa de Higgs. No, això ho han fet i això fa... La Higgs també dona una massa a si mateix, ja sé que ara no havia dit això perquè provocaré una gran discussió. Però la neu, travessant la neu, també fa una allau de neu, podríem dir-ho així, se m'acaba d'improvisar. A veure, si les masses són les que són, aquests tants percents de desintegració han de ser al voltant d'aquests nombres. Quan diuen les masses són les que són, per referència... Doncs no t'havia entès malament. Doncs la resposta és no. Coneguent la massa del Higgs, només coneixes la massa del Higgs. Les... Teòricament parlant, no cobreix aquest aspecte. Tu encara has designat les masses de les altres partícules segons els teus experiments. Correcte. Correcte. I tens dos camins per fer-ho. Un és dir, no direm una balança, però l'equivalent o proper a una balança, que és molt indirecte, està molt mal dit, però vindria a ser el clàssic. Però tindries ara un altre de camí. És a dir, mesuro aquest experimentalment com es desintegra, de quina manera es desintegra el Higgs. Faig marxa enrere amb el que va permès passar de les masses conegudes aquí i trobaré aquelles masses. I això està prou ben vist. Però has de partir de l'experiment. La teoria no és prou fina. Sí, naturalment. Retiro la paraula naturalment. La teoria és molt fina, però en tota teoria cal aportar unes dades. I... Bé, en el fons ara tu m'estàs preguntant per què les masses de les partícules són les masses que són. No ben bé. Jo t'estic preguntant si el poder és prou fi com per predir que les masses de les partícules poden trobar a partir d'unes determinades. El model no perdiu la partícula de cap massa ni la de Higgs. Els experiments mesuren... Bueno. Aleshores, quantes masses tu necessites conèixer per determinar? Molt bé, aquesta està molt bé. El model estàndard, quants paràmetres lliures té? 20 i escaig, sí senyora. Molt bé, doncs mira, si ens anem al trencaclosques, que em penso que en dic que teniu un per aquí, he d'aportar totes les masses, no sé on el tinc, vull dir aquí. Aquí. He d'aportar, afortunadament, uns zeros per aquí, que ens simplifiquen la vida. Aquí unes masses que les coneixem des de l'any 1980 i escaig. Aquesta la coneixem des de fa un any. Aquestes no les coneixem i no les podem predir. Aquestes les coneixem molt bé i són monstruoses, de diferents. Aquesta és, amb unes certes unitats, 0,5. Aquesta, amb les unitats, és 2.000. Ho dic bé? 2.000, sí. Per tant, tu has d'entrar totes aquestes dades per poder fer tots aquests càlculs. Correcte, sí, aquella, assumo. Tu canvies la derivada. Sí, sí, tens raó. Val. M'explico, sí, entenc el que vol dir. Allò que he presentat fa referència, per exemple, a aquest doblet. Però per aquest altre doblet n'hauria de fer un altre, hauria de repetir la jugada idènticament. I el que posaria allà, les masses que posaria allà, estan deslligades de les anteriors. Per tant, no podrem arribar aquí. Ah, però no sabia que hagués llegit. No, perdó.
aprofita... La Maria Àngels se n'ha anat. No. No. Bé, a veure... Jo treballo... una cosa que tenim els que ens diguem aquestes coses és que som lliures de fer el que volem, dedicar els nostres esforços al tema que ens dona la gana. No em passaria mai, no m'ha passat mai pel cap dedicar-me a això, a la teoria de cordes. Per mi, els que digui el... I per favor, si la gent... Sí, sí. No. Si una cosa no està demostrant, si hi ha una sola prova que demostri que està malament, evidentment no és fals. Correcte. Una. Sí, experimentar el sòlid, sí. Una sola. Sí, una sola. Correcte, correcte. I a un sisplau, perquè és que si no, a vegades se vol interpretar i s'interpreta i es diu i tothom la relativitat estúpida, que si m'ho digui a si mateix, que és el que és relatiu i llavors... Ah, no, de cap manera. Ara, ja ho sé que no, eh? Però vull dir... Sisplau, que ara ho dic jo, que no sóc professional. Sí que hi ha coses segures. Perdó, quan la gent, quan la humanitat sabia que la Terra era plana, allò era científicament correcte. No. Moltes gràcies per les preguntes i per l'atenció. Moltes gràcies, eh?